es que los ciudadanos y los comercios de esta carretera San Climent nos digan qué es lo de las mejoras que a ellos les gustaría tener en esta zona. La obertura del vial de cornisa significa que molta part del tràfic que ara està passant per la carretera de San Climent passarà pel nou vial de cornisa. Per tant, això ens permet treballar en transformar la carretera de San Climent en millorar paviments, més arbrat, situar millor l'aparcament i, en definitiva, fer un carrer més amable, més tranquil també, perquè gran part del tràfic que ara passarà per el vial de cornisa. Aquí tenim un cas clar d'una carretera que s'ha de transformar en un carrer, ja ho veieu, és un eix cívic, que a més hi ha canvis importants. Al moment que apareixi el vial de cornisa, tot això canvia i estem aquí doncs, expectants a veure com va avui el dia, com acabem de recollir els últims suggeriments i propostes per tancar un projecte ambiciós, ambiciós per la ciutadania i alineats amb l'Ajuntament i amb la gent per fer ciutat. Pues me parece una buena mejora para todos los vecinos poder desviar el tráfico y hacerlo todo un poquito más verde, renovar las aceras, la iluminación, que es todo muy viejo. Somos vecinos aquí en la carretera de San Climent y es verdad que las aceras y lo que es el iluminado y en general pues un poco también las conexiones de agua, de las bajantes de edificios del agua pluvial, todo esto se tendría que mejorar bastante, dado que es muy antiguo, las aceras datan más o menos del 70 y no han sufrido ninguna renovación.